Té la paraula l'honorable senyor Núria de Gispert del grup parlamentari de Convergència i Unió. Moltes gràcies, molt honorable president. Senyores diputades, senyors diputats, honorable consellera. La disposició transitòria quarta del llibre tercer del Codi Civil, la llei 4/2008 de 24 d'abril, establia el mandat al Govern a presentar en el termini de 6 mesos un projecte de llei que regulés el protectorat de les fundacions. Estem a maig del 2010. Per tant, hem trigat 18 mesos a presentar aquest projecte de llei. Les raons de per què s'ha trigat tant les desconeixem perquè sabíem des del nostre grup parlamentari que el projecte de llei que avui debatem ja estava fet des de fa molts i molts mesos. O sigui, no acabem d'entendre aquesta tardança en presentar el projecte. Però anem al projecte i al seu contingut. No podem dir que és inoportú, ja que era obligació del Govern presentar un projecte de llei sobre el protectorat. Podem dir que arriba tard perquè, com hem dit, ha trigat 18 mesos. La meva pregunta és, si tan necessari era aquest projecte, per què hem trigat tant? En el seu discurs, consellera, jo li diria que fora d'un parell de frases estaria d'acord pràcticament en tot el seu discurs. Però el seu discurs no s'assembla a les rodes de premsa que vostè fa. I vostè va fer 2 rodes de premsa, una al presentar el projecte després aprovat pel Govern i una altra al presentar les 120 inspeccions que havien fet, o me'n recordo si eren un centenar d'inspeccions. I vostè va fer un titular molt gran, i va dir que amb aquest nou projecte de llei no hauria hagut un cas Palau. Si no ho ha fet, doncs millor. Ho fan els periodistes perquè suposo que vostè alguna pregunta li deuen fer. El cas és que va sortir així, i no en un diari, sinó en diversos. Jo, de la lectura del projecte i de sentir el seu discurs, no trec en absolut aquesta conclusió. Si li haig de dir de veritat, l'únic que em sobra d'aquest projecte de llei és el capítol del règim sancionador, perquè jo crec que és el primer a tota la història de la democràcia espanyola que una llei civil, com vostè l'ha anomenat, tingui un règim sancionador. I no veig el perquè del règim sancionador, perquè les raons que donen són les mateixes que ja existeixen perquè la Generalitat, el Departament de Justícia i el Protectorat pugui perfectament adreçar-se a la Fundació i demanar-li els comptes que no ha presentat, l'auditoria que havia de fer, el per què no ha demanat una autorització prèvia, el per què no ha presentat el conjunt d'obres o de despeses o vendes d'edificis o compres que ha de fer, i això ja estava en el llibre tercer i estava prou bé. Ens va costar molt d'aprovar el llibre tercer, per tant dubto que aquest projecte sigui tan fàcil com per poder-lo aprovar abans d'acabar aquesta legislatura, però sincerament, si el volen aprovar, necessitaran moltes reunions de ponència per poder deixar-lo una mica més net. Jo crec que el problema de fons no està en que aquesta llei serviria perquè no hi hagi un cas Palau, perquè vostè mateix ha dit que algunes persones, molt poques, algunes fundacions, molt poques, no compleixen la llei de fundacions. Però si només són algunes i molt poques, té altres sistemes per poder-los perseguir. No necessita perseguir i malfiar-se de 2.700 fundacions perquè una o dos o 5 ho facin malament. Jo crec que aquest és un gran error, i és un error que no és el primer que fa el govern tripartit, ja és un darrere de l'altre, i sobretot en les lleis que marca i que impulsa el Departament de Justícia, en tot el que fa referència a les entitats jurídiques passa això. Vostès les persegueixen, vostès malfien. Després fa aquí una declaració dient lo bé que fan les fundacions. Però escolti, no complim el que diu la Constitució espanyola. El dret de fundar és un dret constitucional. I què diu la Constitució? Supervisar, assessorar, controlar,
però no fer aquest tipus d'inspecció que porti a un règim sancionador que signifiqui una falta greu o molt greu no presentar els comptes durant un any. Llavors, vostè hauria de presentar o de perseguir algunes fundacions més que les poques que vostè ha dit i que no es presenti un any el retiment de comptes, tan greu és. Tenen en les mans moltes altres eines per poder-les fer i les hem tingut des de l'any 82 amb la primera llei de fundacions i després amb la llei 2001 i després amb la llei 2008. Ara hem de fer una llei que tregui coses de la màniga que no estaven previstes en la disposició addicional que vam aprovar en el llibre tercer. Jo crec sincerament que és un error i que el problema de fons es troba en com ha controlat i controla l'administració pública els diners públics donats a determinades fundacions. És la Generalitat, és l'Estat, és l'Ajuntament, són les Diputacions que atorguen diners públics i que aquests diners públics que haurien d'estar controlats per la pròpia administració pública, el que fan és, com que no ho hem controlat i no saben on anar i a més sembla que ho hem fet malament, doncs ara apretem les fundacions. No, les fundacions que reben diners públics se'ls ha d'apretar per les altres lleis que regulen i controlen els diners públics, no per la llei de fundacions. La llei de fundacions i el protectorat és el que el seu nom diu, protectorat, protecció, no inspecció, sindicatura de les fundacions, és un protectorat. I el protectorat és per ajudar a les fundacions, per assessorar-les, per vigilar-les, per posar-los eines, per tot això. I si no funcionen, acudeixin al fiscal. O, si no és tan important perquè és una irregularitat administrativa, se les crida i ho fan. Però el que no pot ser és crear un projecte de llei en el que lo de protectorat per mi desapareix, perquè la idea és sindicatura o inspecció, alta inspecció, i perquè no ens fiem de què? De 10 fundacions, d'una, de 2, de 4? Vostè mateix ha dit que de les inspeccions el que han fet sobretot és tancar moltes que estaven sense treballar. Em sembla perfecte, però que estessin malament 2, 3 al costat de 2.700, jo crec que és un error, sincerament, i el que passa és que espero que realment aquesta llei no vagi endavant. Jo més aviat aniria a aquelles fundacions que han rebut diners públics i els preguntaria com han fet ús d'aquests diners públics, però no vostè, senyora consellera, no vostè, el departament que els va donar els diners públics. La Conselleria de Justícia no ho ha de fer, això, en diners públics. La Conselleria de Justícia ha de fer les funcions del protectorat. I el protectorat és diferent del control dels diners públics. I, per tant, no barregem dues lleis. I no ho dic jo només, sinó en l'informe que l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació els van enviar, els van dir: vostès tenen una confusió. Vostès no acaben d'entendre el que vol dir una fundació. I diu, són persones jurídiques subjectes fonamentalment al dret privat. I aquest projecte confon o manifesta una certa confusió entre el que ha de ser la funció del protectorat i l'activitat administrativa de control del bon ús dels recursos públics que algunes fundacions reben. Per tant, jo crec que aquest projecte s'hauria de revisar, haurien de mirar-lo amb ulls del llibre tercer, que va ser molt revisat i molt debatut en ponència, i fer cas una mica de les grans crítiques que han rebut, no només de la Coordinadora Catalana de Fundacions, que sigui el que sigui, té 600 fundacions al seu abast, i de l'Associació Espanyola de Fundaciones, que fa un informe que jo només llegint-lo penso que realment aquest projecte d'algun problema pateix. Jo crec que hem de tenir molt clar el dret de fundar reconegut a l'article 34 de la Constitució i que aquest dret de fundar no pot quedar a l'arbitri de l'administració i que les funcions del protectorat no poden desvirtuar el que s'estableix i estableix la jurisprudència i la doctrina, doncs hi ha el perill de vulneració de les condicions bàsiques per a l'exercici del dret de fundar. Que és necessària una llei del protectorat? Ja ho vam dir en el llibre tercer. No de les associacions, consellera. Jo crec que si el dret de fundar és un dret constitucional, el de les associacions no permet en absolut el control de l'administració. Per tant, vigilem el que fem. Però ha de ser una llei que promogui, que defensi el dret constitucional de fundar, que assessori, supervisi i, si cal, inspeccioni les fundacions.
Una llei que tingui com a objecte vetllar pel compliment de les finalitats fundacionals, no una llei que sancioni, que intervingui les fundacions, que les ofegui, sota el pretès que reben diners públics i els utilitzen indegudament. Si és així, el control i la gestió dels diners públics que ho facin aquells departaments que ho han de fer i que no s'amaguin sota la duresa d'una nova llei de fundacions. El protectorat ha de protegir. Si volen que no protegeixi, si volen inspeccionar, sancionar, malfiar, deixin el protectorat, no regulin el protectorat i regulin una sindicatura sobre les fundacions catalanes. Moltes gràcies.